Aquí en la residencia Santa María del Tura tenemos una trayectoria que nos viene donada por la herència que nos han deixat la manera de fer i de treballar les germanes. No? Elles han sigut les nostres antecessors a l'hora de cuidar a persones, no només a avis, sinó a nens i a malalts, quan això era una clínica. I a partir d'aquí nosaltres hem anat agafant la seva manera de fer i els seus valors. A nosaltres nos agrada atendre a la persona de manera individual, nos agrada poder saber què necessita cada persona. Intentem també poder-li oferir a totes les famílies tots els serveis que una persona pugui necessitar. Nosaltres, jo sempre dic que nosaltres no venem places, nosaltres donem servei. Per a nosaltres és important la proximitat amb la persona, la proximitat a les famílies, donar-li un bon tracte de cuidados, respectar-li els seus valors religiosos o els seus valors espirituals, ser tolerants, ser humildes davant d'aquella persona i tenint en compte totes les peculiaritats que aquella persona pugui tenir. Si tu tuvieras que portar el teu familiar aquí, te diria que nosaltres lo atenderem de la millor manera i el més semblant possible de com tu lo faries en el teu familiar a casa.